jo em protegeixo, protegeixo els altres. Vilatanes i vilatans, aquests dies tenim un bombardeig de preguntes. Què hi ha de cert en les informacions d'Eivissona a través de les xarxes? No se'ns diu la veritat? Què estem fent malament? Una cosa està clara, no ens podem aïllar d'aquesta realitat. Algunes persones estan fent de la gravetat una normalitat i això ens pot portar a situacions no desitjables. Us demano a tots i a totes que vivim a Eivissona i convivim per tenir una vila saludable i capdavantera, responsabilitat. Responsabilitat davant d'aquesta pandèmia. Responsabilitat a vosaltres joves, que podeu ser positius asimptomàtics perquè us trobeu molt bé i ser uns transmissors de la malaltia. Responsabilitats a les mares i pares de les nostres famílies. Treballem des de l'entorn familiar aquestes mesures preventives pels contagis. Hi ha moltes persones de la vila que estem fent molts esforços perquè tot això passi. Responsabilitat a tots i a totes els qui teniu empreses i negocis. No ens deixem emportar en fer una obertura i una tornada a la normalitat el més ràpid possible. I una responsabilitat a tots i a totes els qui estem treballant en institucions i ens municipals. Hem de ser un exemple per a la resta. Una responsabilitat que es tradueix en mascareta quan no garantim les distàncies de seguretat en qualsevol lloc, terrasses també, desinfecció constant de les mans, evitar concentracions de persones, aïllament sanitari dels contagis correctament i una cosa molt clara, el sentit comú, si us plau. Pel que fa als contagis a Eivissona, seguim en una línia plana. Anem sumant altes, sí, 559, però també hem tingut contagis. Ara tenim 136 diagnosticats amb control. La nostra corba no acaba de baixar. Ens cal aquest plus de responsabilitat a tots plegats. Per aquest motiu, l'Ajuntament hem iniciat 3 accions. Un seguit de reunions amb diferents col·lectius, caps de les comunitats, adolescents i joves, amb l'objectiu d'informar i assessorar sobre aquesta desescalada. Aquest dijous ja vam fer la primera amb les comunitats. Reunions de coordinació amb el cos de Mossos d'Esquadra, els vigilants municipals i la seguretat de Bonària. També la creació de 2 places d'agents cívics de prevenció i salut que tindran com a objectiu informar, supervisar els espais públics i acompanyar les persones en aquesta desescalada perquè es compleixin les mesures sanitàries. Informar-vos que s'han obert les matrícules de l'Escola de Música per al curs 2021. Seran presencials a la Fassina del 2 al 19 de juny. Trobareu la informació al web de l'Ajuntament. Recordeu també que estan obertes les preinscripcions a les llars d'infants del nostre municipi fins la propera setmana. Aquest dimarts es reprendran també les obres d'excavacions a la plaça Vallpla durant 15 dies. Acabades aquestes obres, es deixarà la plaça transitable i activa i després de l'estiu s'obrirà un període de concurs de projectes per acabar de definir la proposta d'aquesta plaça. Malgrat els centres educatius ja tenien preparat el pla d'obertura, el fet de no passar a la fase 2 restem tancats fins al dia 8 de juny. La setmana vinent us farem arribar tota la informació. Per acabar, informar-vos que estem treballant de valent amb els Mossos d'Esquadra, vigilants municipals i l'equip de govern amb tot el tema de tràfic de drogues a Eivissona. Aquesta setmana va ingressar a presó un veí de la nostra vila per tràfic de drogues i es van fer diversos escorcolls judicials als domicilis. Seguirem i no deixarem de treballar-hi, malgrat aquest treball, a vegades, és silenciós i discret. Res més, que tingueu bon cap de setmana, salut i família.